L'estalvi de papers, juntament amb l'eficiència energètica, un dels objectius essencials de l'aposta per la sostenibilitat a l'ICS. Som l'empresa pública més gran de Catalunya. Entre els centres mèdics i els administratius, comptem amb més de 45.000 treballadors i, per tant, el consum de paper és elevat. L'objectiu a curt termini és reduir el consum de paper un 50% respecte a les dades del 2019. L'any 2019 es van consumir a l'ICS 164 milions de fulls de paper. Junts pesaven 818 tones. De tot aquest paper utilitzat, un 95% va ser paper reciclat. L'any següent, el 2020, el consum va disminuir fins a 119 milions de fulls, amb un pes de 591 tones, i es va incrementar l'ús de paper reciclat fins al 96%. Entre el 2019 i el 2020, el consum es va reduir, doncs, en un 28%. Són 46 milions de fulls menys i 226 tones menys. Tot aquest paper estalviat, empaquetat en paquets de 500 fulls, posats l'un al costat de l'altre, cobririen un camp de futbol. L'equip d'atenció primària Montcada ha posat en marxa un projecte de sostenibilitat basat en tres eixos: la disminució del soroll al centre, la reducció de les cues de pacients i la reducció significativa de l'ús de paper. En aquest aspecte, en dos anys han passat de consumir 1.300 kg de paper a usar-ne 745. Doncs ja està, ja tens cursada la prova, d'acord, i ja està, ja pots marxar cap a casa. L'usuari surt de la consulta i se'n va directament cap a casa i som nosaltres els qui després gestionem doncs, aquesta prova, aquesta primera visita, aquesta derivació. El truquem, li donem dia i hora, o bé, ara que s'ha activat molt la meva salut, no? Per la meva salut li podem enviar i fins i tot, en comptes d'imprimir-li aquella ordre clínica o aquella cita, li podem enviar l'SMS en aquell mateix moment, no? I ell pot comprovar doncs, que si sí, he rebut el recordatori, no cal fer-li el recordatori en paper. La pandèmia ha forçat la no presencialitat en les visites mèdiques i el teletreball, i aquests són, en bona mesura, els factors que expliquen aquesta davallada tan dràstica de consum de paper. Ara, amb la tornada a la normalitat, hem d'extreure'n conclusions i seguir treballant per reduir al màxim aquest residu. Eines digitals com La meva salut, la citació via SMS i l'activació del pla de medicació electrònic eviten la impressió de paper que es dona als usuaris i, per tant, contribueixen a la sostenibilitat dels centres de salut. L'equip d'atenció primària Montcada, l'Hospital Universitari Doctor Josep Trueta o l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova de Lleida són uns dels exemples de bona gestió en aquest sentit.